Está todo grabado desde que empezó la acampada hace 2 semanas, chicos. Creo que si tenéis un poco de amor propio, podéis moveros de aquí. 30 personas para desencadenar a dos personas. Creo que es excesivo. Pasa todos los grupos generales y ya Estem aquí, en aquests moments, l'assemblea de l'acampada de la universitat, veient com més de 20 policies, en nom del vicerrectorat i el rectorat, entren a la universitat per desencadenar a la protesta pacífica de l'acampada en contra del genocidi. Tot per la complicitat d'aquest rectorat amb el genocidi. En aquests moments, en directe, repressió per part del rectorat a la universitat. Més de 20 policies entren a la universitat amb permís del rectorat en contra d'una protesta pacífica en contra d'un genocidi. Rectorat còmplice. És important que ho gravem tot per si qualcú li fa mal, eh?